Bona tarda. Primer de tot, volia agrair al Pau i a la Carol que m'han convidat. I, bueno, jo sóc molt, molt fan de Decidim. M'implico menys del que m'agradaria. I, bueno, pues agraeixo molt que m'hagin donat l'oportunitat d'aquí de compartir algunes de les meves recerques. Bueno, jo treballo fent de consultor de vegades fent de professor a diferents universitats. Les recerques que faig de vegades són des de l'acadèmia, de vegades són des de la investigació acció vinculada a l'art. I, bueno, avui volia parlar-vos una mica de com els usuaris són, intentaré no fer servir paraules, a mi m'agraden molt les paraules, sé que hi ha gent que no com a ensamblatges sociotècnics, per exemple, o sigui, com els usuaris serveixen com una espècie de pegamento per les xarxes que es construeixen entre éssers humans, màquines, lleis, esperances, desitjos, infraestructures, perquè aquestes tecnologies que en un principi s'estan imaginant, no? com està passant ara amb Decidim, no? que dient que ara estaria en el pla de la ficció, bueno, quines coses han de passar perquè aquesta ficció s'acabi convertint en realitat. Aleshores, els enfocs que aportaré, bueno, en realitat no són meus, és una mica un poti-poti de diferents textos i recerques, i després voleu que us passi els papers o els llibres en els que m'he inspirat, doncs se'ls passo a la Carol i ja. Bueno, és una mica una mescla d'estudi dels mitjans de comunicació. Bueno, jo, la meva recerca sobretot està marcada en la sociologia del disseny i la tecnologia, que és un dels àmbits en els que, des dels quals es mira això que us explicaré ara, els estudis culturals, els software studies, que mira més l'eina, o els estudis d'usuari. La proposta que faré ara dialoga molt, sobretot amb el que ha proposat la Tona, des d'una perspectiva una mica més abstracta, intentaré ser breu. Bueno, primer de tot, no? Una mica el que us estic explicant ara, jo ho he parlat ja moltes vegades als bars, amb amics, no? Perquè, no sé, és com, de sobte, no sé, unes quantes persones, no? Van pensar que les formes de ser ciutadana o les formes de ser govern podien ser diferents, no? I que les tecnologies digitals podien ser un canal per passar d'una realitat, que és la que vivim ara, a una altra realitat, que és a la que volem arribar. No? Clar, això són expectatives. No? Les expectatives són una sèrie de desitjos que estan latents, no? i que d'alguna manera busquen convertir-se en realitat. Aleshores, el que us intentaré explicar ara és com aquestes expectatives passen dels nostres caps i les taules dels bars i espais com aquests a configurar aquestes realitats que vinculen a éssers humans, com deia abans, amb una sèrie de legislacions, però també una sèrie de pràctiques i de maneres d'utilitzar tecnologia i també de capacitats. No? Bueno, i això, no? que aquestes expectatives estan així, fent bullint una mica fins que algunes es converteixen en futur i altres no. Aleshores, clar, nosaltres aquí estem parlant d'un futur al que ens agradaria arribar, no? Però segurament si parlem amb gent de... No, tampoc vull fer, no? El juego del bueno y del malo, no? Però si potser parlem amb Telefónica, o parlem amb Vodafone o parlem amb Uber, tindran una visió una mica diferent del futur que ens estem imaginant aquí ara mateix, no? I aquestes empreses o aquests agents, diguem que jugaran les seves cartes per poder arribar a consolidar aquestes realitats a les que ells volen arribar, no? aquests futurs, en els que nosaltres també estem jugant aquí les nostres cartes ara mateix per consolidar-lo. Aleshores, el que defenso, bueno, el que jo ho defenso perquè estic d'acord, no és algo que m'hagi inventat jo, l'Alex Wilkie i el Mike Michael, que són dos sociòlegs del disseny i la tecnologia, això ho tenen molt treballat. Bueno, tenen aquesta visió del disseny amb la que jo estic molt d'acord, i que és una idea del disseny que sobretot el que
el que ressalta és la seva capacitat d'agència, la seva capacitat d'intervenir en el món, no? De proposar, d'inventar pràctiques, inventar artefactes, inventar, bueno, formes de relació i pràctiques diàries, que eren, bueno, té molt a veure amb el que deia la Tona dels hàbits i tal, no? Clar, la pregunta és com generem aquests nous hàbits i què és el que s'ha de tenir en compte per generar aquests nous hàbits, perquè al final aquests hàbits són els que generen noves realitats, no? Com deia la Tona, si ens apuntem al gimnàs i no anem, aquí no estem canviant res, no? Però si anem a treballar caminant i passem cada dia aquesta mitja hora, doncs aquí sí que està havent un canvi i estem construint una nova realitat, no? I estem avançant cap a un futur diferent al del present que volíem canviar. Aleshores, el que proposen aquests, sobretot aquests dos autors, és que bueno, ells parlen de narrative joint, no? Seria com un vincle narratiu. Bueno, dit en unes paraules més normals, bueno, el que diuen ells és que els usuaris, que nosaltres parlem d'usuaris i usuàries com algú que ja ve donant, no? Perquè aquests usuaris en realitat es produeixen. No sé, pensem en l'usuari dels cotxes autoconduïts, no? Que, bueno, serien usuaris, conductors, ciutadans, són moltes coses alhora, no? Però que aquest usuari no existeix fins que no existeix aquest objecte, i mentre aquest objecte s'està inventant, t'estàs inventant també la manera en què s'utilitzarà i per tant t'estàs inventant també un usuari que no existia, no? Això és una mica el que crec que estem fent aquí, o esteu fent vosaltres més que jo, per més que m'agradaria implicar-me més. Aleshores, això, no? Els usuaris són produïts en el procés del disseny, emergeixen de xarxes complexes, és a dir, un usuari no apareix només perquè hi hagi una tecnologia que habiliti una sèrie d'usos, apareixerà també perquè s'ha fet una determinada campanya, perquè s'apel·len a determinades sensibilitats o a determinades capacitats. No sé, és com el clàssic exemple aquest de, no sé, quan es van inventar els mòbils, els missatges de text eren algú residual, no? Tothom pensava, una penya estarà tot el dia trucant, no fa ningú enviar missatges. Al final molta gent va començar a fer servir els missatges, no? Perquè van trobar una utilitat que els propis dissenyadors i dissenyadores no havien predit, no? Clar, per què aquests usuaris comencen a fer servir aquest ús no previst? Potser perquè hi ha una qüestió d'intimitat, perquè hi ha això de que quan escrius pots pensar més que quan parles. No sé, intervenen diferents factors, no? En aquest sentit és el que diuen que apareixen de xarxes complexes. També vinculen una sèrie de pràctiques socials amb una sèrie de tecnologies. Això és que és especialment clar en el cas del Decidim, no? Clar, segurament els early adopters de Decidim són persones que ja estan vinculades a l'associacionisme o al món del cooperativisme i estan acostumats a treballar d'una manera potser més assembleària. Clar, aquí la tecnologia el que fa és augmentar una capacitat o una sèrie de pràctiques, uns hàbits que ja existeixen. Clar, la idea, no, del participant experience i el UX i tot això és portar aquest tipus de pràctiques a un públic més ampli i d'aquesta manera anar construint un nou escenari polític. Bueno, i això, no? hi ha aquests usuaris early adopters, potser m'equivoco, però que estan més vinculats al món del cooperativisme o l'associacionisme, però després hi ha altres, no sé, col·legues que potser no farien servir mai el Decidim perquè és que no els interessa, no? Aleshores, com podem arribar a seduir aquesta gent? No és només a través de la pròpia eina, no? S'ha de construir tot un escenari al voltant d'això que us en parlaré més endavant. Aleshores, bueno, us mato. Hi ha aquestes expectatives, aquests desitjos que ara mateix nosaltres estem posant en joc, i en els usuaris, que és bueno, que són aquests bueno, estabilitzadors de xarxes sociotècniques, que, bueno, això, no? Hi ha diferents. En el cas de Decidim, clar, aquí nosaltres estem en una part molt petita del MetaDecidim, no? Que és la part de UX, després hi ha la part de dades, hi ha la part de relat, no? O sigui, diferents grups que van treballant per construir precisament aquesta xarxa que implica dispositius de seducció, implica funcionalitats, implica una sèrie de qüestions legals
s'estan tenint en compte molts d'aquests elements que composen aquesta xarxa, que després acabaran, si ens aconseguim en sortir, creant una nova realitat, un futur que ara està latent i nosaltres l'estem cuinant vosaltres a foc lent. Volia posar un exemple, que normalment el poso perquè és molt fàcil d'entendre, sobre això de com els usuaris intervenen en aquest ensamblatge de xarxes sociotècniques, les ulleres de Google. No sé si van sortir el 2013, em sembla, no? Suposo que moltes de nosaltres devien veure aquests anuncis, no? Es posava les ulleres i veia si feia sol o feia núvol, i el trucava algú i el metro estava espatllat i aleshores anava caminant. No és, bueno, és, això és una especulació, en realitat és una mentida, perquè les ulleres no sé si no les heu provat, però no funcionen bé. O no, les que jo vaig provar no era com el vídeo, no? Aquí a mi em sembla molt interessant, bueno, una de les coses que investigo és com la ficció s'utilitza com un dispositiu per crear realitats en l'àmbit de la innovació tecnològica. Aleshores, bueno, Google, com té molts diners, potser no van gastar tanta energia en fer aquesta recerca que tu estaves proposant ara, no? Amb entrevistes, focus group i tal, i simplement van dir, bueno, doncs ens gastem un pastizal en fer aquestes ulleres, i com som Google, doncs el laboratori, en lloc de fer-lo a Palo Alto o on sigui, el fem al món, no? Perquè som molts Google i la penya comprarà un prototip per 1.200 pavos sense saber si funciona del tot, perquè mola, no? I ens podem permetre això. Aleshores, jo crec que és la meva hipòtesi, no està contrastada, però jo crec que Google va fer servir el món com a laboratori. Van fer aquest experiment, van passar diverses coses, no? Primer, que anaves pel mobile o per l'Smart City Congress i trobaves a gent amb aquestes ulleres intentant construir un model de negoci basat en això, que segurament no es va sortir bé. Després, alguna gent va començar a enfadar-se, a empipar-se, perquè no volien que als bars on estaven hi hagués gent amb les ulleres, no? Perquè tu pots estar amb el mòbil i ho puc estar així, però si et gravo, més o menys, ho podràs veure. Si vas amb les ulleres, això no pots saber. Aleshores, la gent se sentia una mica violenta en aquest context, i van començar a aparèixer cartells d'aquest tipus que són bastant famosos, o algun artista va també desenvolupar algun tipus de freqüència que bloquejava les ulleres de Google. Estic explicant això per entendre millor això dels ensamblatges de les xarxes sociotècniques. La policia també va decidir que, bueno, que tu no podies conduir amb les ulleres perquè et distreien. Aleshores ja, o sigui, de sobte van començar a aparèixer una sèrie de barreres perquè aquesta xarxa sociotècnica, que implica lleis, usuaris, desitjos, tecnologies, bueno, doncs no va acabar d'arribar a una estabilitat, i com no va arribar a aquesta estabilitat, aquestes ulleres bueno, van fracassar i han canviat de mercat. Ara les continuen comercialitzant, però només per l'àmbit industrial. Segurament aquesta imatge també és una especulació i no, segurament no es vegi tan bé, però bueno, les van venent. Bueno, en aquest exemple es veu clar, no? Com d'important és l'usuari en l'ensamblatge d'una xarxa sociotècnica perquè una tecnologia al final acabi estabilitzant-se i passi a formar part del nostre dia a dia. Aleshores, ja em sembla que gairebé per acabar, volia... bueno, no, em queden 3 o 4 slides. Volia aportar dues visions dels estudis d'usuari, bueno, de la sociologia del disseny i la tecnologia, que ens donen dues coordenades que cap de les dues al final és completa, no? Com sempre, moltes vegades al final el que mola més és quedar-se entremig de les dues coordenades, perquè hi ha més riquesa, no? Per una banda, hi ha la idea del guió en la tecnologia, no? En aquesta idea que posa l'usuari i l'usuària en una posició passiva, no? En la qual l'equip de disseny doncs diu, jo crec que els usuaris es comportaran així, aleshores jo dissenyo de tal manera que vull condicionar completament a l'usuari i l'usuària a aquesta proposta d'ús que a mi se m'ha acudit, no? Que a nosaltres ens donen un catxarro i el mirem, no sé què,
i després el fem servir com ens sembla, no, no, o sigui, ja ningú es mira les instruccions, no? És un exemple molt clar de a nosaltres no ens poden imposar un ús. Després hi ha l'altre extrem en estudis d'usuari, que el que diuen és que els usuaris o usuàries domestiquem la tecnologia, no? Nosaltres ens donen un micro i jo podria començar a picar aquí, no? Perquè trobo una altra utilitat. No, jo agafo el micro i el faig servir com se suposa que s'ha de fer servir. Aleshores, clar, no és que ni nosaltres ens apropiem completament de la tecnologia ni la tecnologia ens imposa una sèrie d'usos a nosaltres, estem entremig. Aleshores, palabra una altra vegada, no? El disseny centrat en el user, no? Ho he estat pensant molt, no sabia si posar usuari em semblava raro, usuari no m'agradava, al final ho he posat en anglès. Clar, per una banda hi ha el disseny centrat en l'usuari, que és una pràctica molt política, no? El disseny centrat en l'usuari. Perquè clar, per una banda, no? Quin és el rol que ocupa l'usuari en aquest procés de disseny centrat en l'usuari? No? De vegades, com tu deies, Tona, de vegades està en el centre, de vegades és un element més en un, no? Com en una miríada de relacions. No? També quan tu incorpores a usuaris a dissenyar una tecnologia, clar, tu ja estàs fent una selecció de més o menys amb quins perfils vols treballar, no? I ja saps més o menys el que els vols treure. Aquests processos de disseny oberts són oberts, però sempre són oberts fins a cert punt, no? Aleshores, en els processos de disseny centrat en l'usuari, com en qualsevol altre procés de disseny, es desplega una sèrie d'ideologies i una sèrie de pràctiques que després tenen un impacte en l'àmbit polític de la vida, en un àmbit no polític institucional, que també, en alguns casos, sinó en un àmbit més de la política del dia a dia, dels cossos i de les relacions. El que diu la Laura Forlà, no? Que és també una sociòloga del disseny, ella diu que hauríem d'anar un pas més enllà del disseny centrat en l'usuari i fer un disseny, palabra, postantropocèntric. Postantropocèntric vol dir que va més enllà de posar la persona en el centre. No? El disseny centrat en l'usuari posa l'ésser humà en el centre. El que defensa la Laura Forlano és que l'ésser humà ha de ser un element més en un context on diferents elements es considerin en una condició d'igualtat. No? Clar, tu pots estar dissenyant i pots estar dissenyant per algo que, no sé, l'economia circular, per exemple, no? L'economia circular, el disseny circular, tu tens en compte l'usuari, però tens en compte també el model de producció, el model de distribució, què passarà amb els materials un cop aquest objecte que estàs dissenyant o aquest producte deixi de ser operatiu, com es reciclarà, no? Aleshores, tens en compte molts altres elements. En el cas de decidir, jo crec que això és especialment important perquè una mica el que estem fent és enginyeria social, estem plantejant una eina, però aquesta eina en realitat el que planteja és un canvi social i perquè aquest canvi social es consolidi s'han de tenir en compte un munt de coses que estan per fora de l'eina, que em consta que ja s'estan tenint en compte, no? Com de quines maneres s'organitzaran, de quina manera pots delegar el teu vot en una associació, o sigui, jo sé que s'està treballant en això, no? Però volia insistir en aquest canvi de filosofia del disseny anant una mica més enllà del disseny centrat en l'usuari. Aleshores volia portar, i amb això ja acabo, tres tipus d'usuaris que jo crec que s'han de tenir en compte en processos de disseny com aquest en el que estem ara mateix, no? Que és l'usuari existent, els usuaris que estem aquí, que estan a Barcelona, que podem anar i observar per veure com es comporten amb aquestes plataformes, com es comporten a l'hora d'anar a votar, de relacionar-se amb el govern d'altres maneres, no? Veure en quina freqüència i de quines maneres es comporten. Per una altra banda, hi ha l'usuari emergent, que és una mica el que estem coent aquí ara mateix, no? Són usuaris que encara no existeixen, però bueno, alguien se está ocupando de que empiecen a aparecer, com els usuaris de Decidim, bueno, que ja n'hi ha, no?, d'usuaris de Decidim, bueno, pues, potser és un vinc, no sé, és un entre ambos, és un entremig de l'usuari existent i l'usuari emergent. Aleshores, perquè aquests usuaris emergents es consolidin, el que s'ha de fer és treballar altres actors d'aquesta xarxa sociotècnica que fan que aquests actors que després acabaran consolidant una xarxa que acabarà fent que aquesta tecnologia sigui una realitat.
I per últim, hi ha els usuaris futurs que parteixen d'aquest usuari emergent, que seria bueno, doncs, part de l'usuari que estem cuinant ara mateix, i que reconfiguren aquestes connexions que dèiem. Aleshores, quan l'usuari futur aconsegueix consolidar-se, després acaba convertint-se en un usuari existent, no? Una mica com la rueda de la vida de l'usuari. I, bueno, i ja està.